L'Institut La Pineda va decidir fa anys apostar de forma decidida per la formació dels seus alumnes en la modalitat d'alternança dual. En l'actualitat ofereix 5 dels seus 10 cicles, els de la família d'Electricitat i Electrònica i el cicle d'Informàtica de grau superior en desenvolupament d'aplicacions web. Tots en modalitat dual, en la qual els seus alumnes compaginen durant tot el segon curs la formació en el centre amb la formació a l'empresa. Aquesta modalitat presenta uns beneficis molt directes en la formació dels nostres alumnes, ja que, entre altres avantatges, podem trobar que l'alumne es continua formant a l'empresa, rep una compensació econòmica pel treball que desenvolupa les competències professionals en un entorn laboral real, millora el seu currículum professional, afavoreix la seva incorporació al món laboral. Soc Adrián Romera, soc estudiant del cicle formatiu de grau superior de desenvolupament d'aplicacions web a l'Institut La Pineda de Badalona i actualment estic fent la formació dual a l'empresa Mediaclip de Badalona també. Hola, me llamo Rubén González, tengo 20 años, estoy cursando ciclo superior de sistemas electrotécnicos y automatizados y estoy realizando las prácticas de dual en la empresa INSAT. Hola, em dic David Lara, soc estudiant de la Pineda de segon de grau superior de sistemes de telecomunicacions i informàtic. Ara mateix estic fent les pràctiques en dual a l'empresa CenterSat, que és el servei tècnic oficial de Samsung, de la gamma marró. Fer l'FP dual té molts avantatges. Primer, la dual, com es fa en una empresa, tens experiència laboral i, per tant, a l'hora de treballar en una altra empresa, ja tens experiència, que és una cosa que avui dia es demana molt i això ajuda bastant. A més, pots optar a tenir un sou més alt perquè ja tens experiència. A més, la dual és remunerada, cosa que no passa amb la formació dels centres de treball, de la resta d'FPs. A més, tens una experiència que pots utilitzar quan vagis a treballar a un altre lloc i és una experiència que t'emportes. Pues muchas ventajas, la verdad, porque es una inserción al mundo laboral bastante buena y aprender muchas cosas, tanto a nivel personal como a nivel profesional, y la verdad es que me está cambiando mucho la vida. Ara mateix el que estic aprenent aquí és el funcionament d'una empresa, com una empresa per dins, a més de conèixer el treball diari que suposa aixecar-se aviat, venir a tenir una responsabilitat i oferir un servei de qualitat al públic, que és el que intentem fer aquí tots els dies. Doncs aquí a Mediaclip fem pàgines web adaptatives, llavors els clients ens envien la informació que ells volen que aparegui a la pàgina web i nosaltres agafem aquesta informació i la posem a la pàgina web, la distribuïm, diguem-ne. Llavors, la pàgina web que fem són adaptatives, és a dir, s'adapten a les diferents mides dels dispositius, ja sigui televisors, mòbils i demés. I a més tenim en compte el SEO i el SEM perquè quan un usuari busqui la pàgina web aparegui en els motors de recerca com Google, Bing i demés, apareguin els llocs més alts de la llista. Pues realizo cuadros eléctricos para tecnología hidráulica, como por ejemplo contra incendios, aguas residuales y equipos diésel. La meva adaptació ha sigut fàcil perquè ells han sigut a més estudiants, de la Pineda també, llavors m'han ajudat molt, és a dir, tu quan tens algun dubte no passa res, tu preguntes, ells t'ho expliquen i si alguna cosa no et surt bé, tens molt de temps per fer-ho, no hi ha cap pressa i si encara no ha sortit bé, doncs ells et diuen com ho has de fer, més o menys, et donen les pautes per poder fer-ho. Que son gente muy buena y siempre que necesito ayuda me la dan y la verdad es que me ha ayudado mucho. Muy bien. Des del primer moment que vaig arribar, l'empresa em va tractar superbé, la veritat. O sigui, em van tractar com un treballador més, no tant com un estudiant, sinó em van fer sentir un mes de la família, diguéssim. És a dir, que el primer dia no sabia ben bé quina va ser la meva aplicació i jo vaig fer totes les preguntes que tenia, em van resoldre tots els dubtes, em van ensenyar i això ha fet que em soltés una mica més a l'hora de treballar, parlar amb ells, conèixer el sector, saber què puc fer, què no puc fer. Va ser un avanç molt gran, la veritat. Doncs sí, perquè és una experiència que t'emportes, que la vius,
i està molt bé perquè fas treballs reals, en situacions reals, i està molt bé per això, perquè és una cosa que t'emportes i que la pots utilitzar en el futur, quan vais a treballar. Sí, porque como he dicho anteriormente, es una experiencia bastante buena